El cap de setmana plega amb teatre per a xiquets. El segon dia de Nadal podem veure l'obra Moncolor de la companyia El Teu Cole. Teatre de titelles que presenta un món multicultural amb il·lusions compartides. Una obra on estan presents els valors de la integració, la igualtat i la pau. La podran veure divendres a les 6:30 de la vesprada. El preu de l'entrada és de 3 euros. I de la mateixa companyia es representa l'obra Detectius del Medi Ambient. En un poble on els contenidors han desaparegut, el fem s'amuntona en els carrers. Dos amics investiguen este misteri que els ajudarà a valorar i respectar el medi ambient. L'obra serà dissabte a les 6:30 i el preu de l'entrada és de 3 euros. En tots dos casos, abans del teatre, a les 5, es farà un taller de teatre. El preu de l'entrada és de 5 euros i inclou també l'entrada a l'espectacle. També en l'auditori es projecta la pel·lícula Mortadelo i Filemón. Amb una amenaça mundial que posa en perill l'estabilitat de tot el món, només dos homes són capaços d'enfrontar-se al perill. Els dos superagents de la TIA apleguen de nou als cinemes en esta pel·lícula d'animació dirigida per Javier Fesser. La podran veure dissabte a les 10:30 de la nit i diumenge a les 5 i a les 7 de la vesprada.